Hola, bona tarda. Bona tarda. Ingrid. Aquí estem des del bloc Arallonàtics, donant la benvinguda a la metgessa de família comunitària, Ingrid Arcuso Rubio. És una metgessa de família i comunitària, com hem dit, de Bon Pastor, en segon any de residència, i volem agrair-te que estiguis aquí amb nosaltres. A vosaltres. Doncs començarem amb la primera pregunta. Endavant. Bon dia, Ingrid. Bon dia. D'on va venir la vocació de ser metgessa? Bueno, doncs de fet, des de ben petita ja tenia bastant clar que volia. Des dels 3-4 anys o així, ja tots els joguets que demanava eren relacionats amb la medicina, xeringues, tirites, sempre estava jugant bastant amb el mateix i ja està, bàsicament no hi ha més. Molt bé. En què consisteix ser metgessa de família i comunitària? El metge de família és el que es coneix més aviat com a metge de capçalera i diríem que és la porta d'entrada de tota la gent a la sanitat. Potser en l'hospital a vegades costa més i l'ambulatori sempre és més proper. Nosaltres treballem als ambulatoris i en principi és la persona que hauria de tenir més contacte i més coneixement de la família, del lloc on viu el pacient i de conèixer tot el seu voltant, més que no pas la malaltia en concret o el domini d'una malaltia en concret. Molt bé. Hola, Ingrid. Hola. On treballes com a doctora i què és ser metgessa resident? Jo estic treballant, ara estic ubicada a l'ambulatori de Bon Pastor, però m'estic formant a l'Hospital de Sant Pau. I què significa? Metge resident, nosaltres fem la carrera de Medicina i a l'acabar-la necessitem uns anys encara de formació. Llavors la residència és la formació de l'especialitat que hem triat. Molt bé. Quin és el diagnòstic més atípic que has fet? Atípic? Sí. Ui, quina pregunta més estranya. Ostres, potser cinglot crònic, potser. Sí. Això sí que em va semblar molt curiós. Finalment es va resoldre, però... Cinglot? Cinglot atípic, perquè em va semblar molt estrany. Un cinglot que va durar 3 mesos. Sense parar. Com t'enfrontes al fet de tenir la salut d'algú a les teves mans? Sembla fred, però en el fons no deixa de ser una feina més. Tothom a les seves feines té les seves responsabilitats i qui més que menys té la responsabilitat que té és aquesta i a vegades ens pensem que la medicina implica un punt més, que sí, que evidentment hi ha la salut a les teves mans, però no és ben bé així, no és tant a les teves mans, és més una ajuda a la persona o facilitar-li les coses a la persona, més des del metge de família sobretot, més a nivell de recursos, de vies d'actuació. Jo no em sento que estigui tenint la salut d'aquella persona a les meves mans, sobretot a nivell ambulatori. Imagina't que portes molts anys exercint i que has fet el seguiment d'un pacient a qui li has de comunicar una malaltia terminal. Com ho afrontaries? Bueno, realment és de les coses més complicades que hi ha i tant és així que, de fet, ens formen molt en aquest sentit, en com donar males notícies, tenim molts cursos de com parlar amb el pacient que tens davant, amb la persona, com dir les coses, com no dir-les. El més important per mi crec que és primer tenir clar un mateix què és el que s'ha de dir i per tenir-ho clar primer se li ha de preguntar a la persona què vol saber i què no vol saber. I moltes vegades la persona ho sap abans que tu creguis que no. Normalment les coses se saben bastant, però sempre intentem preguntar, tantejar una mica el terreny i esbrinar primer si ho vol saber o no i després fins a quin punt vol saber les coses. Has pensat especialitzar-te en alguna cosa diferent
a més de la realitzada actualment? De moment no. Jo tenia molt clar que, a part de medicina, volia ser metge de família, d'ambulatori. Llavors, i és el que estic fent ara. I de moment m'està convencent el que estic fent. O sigui que la meva idea és ser metge de família. Qui sap, a la vida dona moltes voltes i potser d'aquí 10 anys em replantejo les coses i vull fer una altra cosa. Has notat més injustícies i pressions per causar de la crisi en el sistema sanitari? Sí, evidentment, però això a tots els nivells, d'ambulatori com a l'hospital. Potser a l'ambulatori es nota una mica més, que sí que hi ha falta de material, sobretot, falta de si algú del personal està de baixa, no hi ha substituts i tot l'equip ha d'assumir més feina. Sí, evidentment s'ha notat, però res que no sigui suportable, considero, des del meu punt de vista. Quin és el protocol a seguir si algú es mor a la consulta? Ostres, a la consulta mateix. Això no m'ha passat mai, la veritat. Primer confirmar la mort, com a qualsevol altre ambient, no cal que sigui a la consulta, pots al carrer, a l'hospital, a qualsevol lloc, confirmar-ho. I m'has agafat ara aquí. Crec que a l'ambulatori som un equip gran i jo el que faria és anar a buscar algú al costat. Però sí, realment el que es fa normalment és aconseguir que a l'ambulatori n'hi ha, a tots els centres n'hi ha, és un certificat de defunció que s'ha d'omplir amb els DNIs, establir l'hora que s'ha produït la mort, s'ha de posar un diagnòstic, s'ha de firmar amb el teu número de col·legiat, totes les dades de la persona, i llavors sempre hi ha una tercera persona que s'encarrega de fer totes les gestions més administratives, però per sort no m'hi he trobat en aquest cas. A l'hospital estem tots una mica més coberts i sempre hi ha més gent que s'encarrega d'això. A quantes persones del teu entorn més proper has tractat o t'han consultat durant les reunions o celebracions? Podria dir que tothom, pràcticament, però i a més això és una cosa molt típica i sobretot des del moment en què dius que vols fer medicina, encara abans d'haver començat la carrera ja et comencen a preguntar: tu que vols ser metge, què creus que tinc aquí? Doncs ho vull ser, però encara no sé. I durant la carrera el mateix, inclús els primers anys de carrera, que ni tan sols sabem pràcticament com funciona el cor, doncs ja t'estan preguntant. Però bueno, és molt típic. Intenta respondre una mica com bonament pots. Però bé, sí. Però de la mateixa manera que un té algun familiar, algun company que és lampista, sempre acudiràs, o un informàtic, sempre demanaràs ajuda. És el mateix, s'entén. S'entén, sí. Doncs bé, Ingrid, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres, per la teva simpatia, per la teva sinceritat, perquè hi ha hagut alguna pregunta una mica complicada de respondre, i fins una altra. Moltes gràcies a vosaltres i gràcies per haver-me convidat.